Nosaltres som la Ross Circle. Circle és una empresa que naix en 2020, just abans de la pandèmia, i naix a Sueca. Sueca és un poble que està pel sud tocant València capital i s'ha dedicat històricament al conreu de l'arròs. La meva família, en concret, porta moltes generacions dedicant-se a cultivar l'arròs i vam pensar que per a posar en valor el nostre producte, allò que hem estat produint durant tants anys, era, el millor era crear la nostra pròpia marca per a crear la nostra marca vam triar Arros Cèrcol, que eh, utilitzaria una fórmula cooperativa. La fórmula cooperativa era la que millor ens encaixava perquè així tots tenien la mateixa veu i el mateix vot, tots podien construir i aportar al mateix temps. També ho eh, vam lligar molt fortament a la nostra identitat, a la nostra cultura valenciana. Cercol utilitza el valencià en totes les seves comunicacions i es basa molt en trets identificatius de la cultura valenciana. I així mateix també tenim un compromís molt fort en la sostenibilitat. Utilitzem el menor nombre d'envasos possibles, el nostre envàs més característic és de 5 quilos, que és molt major al que estem acostumats per a l'arròs en el mercat. També evitem l'ús de plàstics i no la nostra maquinària funciona amb energia que prové de fonts renovables com l'energia solar. A l'hora de donar forma al projecte, hem volgut tindre en compte el disseny i l'estàtica del producte. Per això, hem comptat amb la col·laboració d'altres cooperatives valencianes, tant per al disseny de vídeo com per al disseny com a tal del producte. A més de tot això, eh, per a Cèrcol, un objectiu fonamental és la transparència. No? I per això, ensenyar al consumidor com es fa l'arròs, per quins processos passa, quines faenes fem nosaltres al llarg de l'any, és una, una, un objectiu fonamental. Eh, D'aquesta manera, la feina de Cèrcol abasta també la divulgació a través de les xarxes socials i, de manera física, nosaltres oferim passejades per la marxal, on compartim el paisatge eh, de l'arròs i les seues com va canviant i, a més a més de tot això, compartim les vivències i les peripècies de ser jove i, en el meu cas, dona, en el camp valencià actualment. En definitiva, a Sercol oferim arròs de producció local a través d'un canal curt de distribució, és a dir, directament entre productor i consumidor, que no és habitualment el que estem, a, a, el que estem més acostumats avui dia on el canal llarg de distribució és el protagonista. Som Cèrcol, arròs valencià sostenible, cultivat, elaborat i envasat prop de casa.